I ara és moment de parlar d'una publicació infantil que segur que molts de vosaltres coneixeu, la revista Cavall Fort. Fa uns dies es va fer públic el nom de la guanyadora del Premi Cavall Fort 2022 i va ser la riudomenca Elena Domingo, que avui ens acompanya. Benvinguda a Carrer Major. Bones. Bona tarda. Gràcies per l'acollida. El primer de tot és donar-te l'enhorabona per aquest premi. Moltes gràcies. Sí, va ser un moment molt especial. Sí, sí. T'ho esperaves o no t'ho esperaves? La veritat és que no m'ho esperava, perquè al final és un premi que hi ha participat bastanta gent i doncs jo vaig presentar el meu recull i havien passat unes quantes setmanes quan em van trucar per donar-me la notícia i pensava, bueno, potser com que ja han passat bastantes setmanes potser ja s'ha fet pública la decisió i ha sigut una altra persona. I llavors quan m'ho van dir vaig estar molt contenta, sí. Explica'ns una mica com ha sigut tot el procés, no? És a dir, el concurs obre portes cada any i quants heu sigut els que heu presentat treball? Ho saps? Ho sabeu? Sí, el concurs es convoca cada any, però en una modalitat diferent. És a dir, el concurs té dues modalitats diferents. Una és a contes, o sigui que premia un recull de contes, i l'altra, l'any següent, premia un recull d'articles periodístics. Llavors, jo em vaig presentar a la convocatòria d'articles periodístics, perquè soc periodista, i em vaig presentar amb un recull, doncs, això, de tres textos diferents. I el premi s'hi van presentar un total de 25 participants, que eren els que van complir al final les bases, o sigui, els que ens van admetre el jurat i els que van acabar decidint. Ja, tu ja has posat damunt la taula això. Tu ets periodista de professió especialitzada en periodisme històric i has treballat a diversos mitjans. Et sents ara més periodista, també sé que et dediques al món més del màrqueting i ara, doncs, escriptora també, no? En quina modalitat et sents més identificada? Jo em sento identificada com a periodista. Això és el que jo vaig estudiar la carrera de periodisme i me sento identificada com a tal. Sí que és veritat que les circumstàncies professionals, no a vegades els periodistes, doncs ens trobem que hem de tocar moltes tecles diferents a nivell professional, perquè és una professió que té, per començar, té moltes facetes diferents. Pots treballar en comunicació, doncs, dintre d'una empresa, en una entitat, fins i tot amb comunicació política. Després pots treballar amb alguna cosa relacionada més amb el màrqueting digital i tal, que és una faceta, doncs, que ara està molt explotada. I a banda, doncs, pots treballar també com a periodista, no? Llavors jo he combinat, des que vaig acabar la carrera, he combinat totes aquestes coses com una mica per a fer-me la meva jornada, no? Al final, totes aquestes potes. I a banda, a mi m'agradava molt la història i jo quan vaig acabar la carrera de periodisme vaig estudiar un màster d'estudis històrics per especialitzar-me en divulgació històrica. És veritat que no ho havia pogut posar molt en pràctica fins ara, perquè per temes professionals m'havia dedicat al periodisme estricte, no? De temes més, com més d'actualitat, a nivell local, a nivell nacional, però ara que tenia l'oportunitat de fer un recull per Cavall Fort, vaig dir, doncs, vaig a mirar coses històriques, perquè al final a mi m'agraden molt. I així va ser. I tu ja tenies entre cella i cella presentar-te en el concurs de Cavall Fort o en algun concurs? O és el teu primer concurs? És la primera vegada que em presento en un premi d'aquestes característiques, però sí que és veritat que jo ja feia molt de temps que havia vist que hi havia aquest premi Cavall Fort, perquè soc subscriptora de la revista des que era petita. És a dir, el que deies tu abans, una revista infantil, a casa meva, des que jo tinc ús de raó que aquesta revista es rebia a casa. I els meus pares ens van subscriure quan nosaltres érem molt petites perquè el meu pare ja l'havia llegit al principi que la revista va començar a córrer, que eren els primers anys, encara eren dintre del franquisme, la revista era en català, que era una lectura molt diferent, no?, a el que hi havia, que tot era en castellà, i el meu pare ho va començar a llegir quan ell era petit. Llavors nosaltres vam néixer, ma germana i jo, i ens van subscriure. I jo des de petita tenia la revista per casa. Llavors, quan vaig veure que hi havia aquesta convocatòria d'articles amb el que a mi m'agradava escriure i la meva professió com a periodista, vaig dir, jo em presentaré. I